Benvingudes, benvinguts. Ens trobem al Parc Natural de l'Alt Pirineu. Malauradament, l'estat d'alarma sanitària ha impedit que poguéssim fer la sortida que teníem prevista del geologia, del 9 de maig. Tot i així, s'han preparat aquest vídeo com a alternativa per ensenyar-vos el que anàvem a ensenyar, és a dir, un gran patrimoni geològic del parc, sobretot el que seria a la Vall de Siar, que és a la zona sud del parc, és com un llibre obert de la història geològica de la Terra, on hi ha elements d'estructures i materials molt interessants. Esperem que, quan acabi tot aquest estat d'alarma sanitària, el pugueu visitar. Visiteu, hi haurà el Jardí de Roques, i a totes les diferents parades, aprofitant la mateixa guia que s'ha creat per la sortida, podeu descobrir aquests indrets i aprendre més d'ells. Res més, us deixo amb els nostres companys. La formació dels Pirineus és resultat de la col·lisió de la placa ibèrica amb la placa europea, provocant l'inici de l'aixecament de la serralada ara fa uns 85 milions d'anys. Aquest procés va generar sistemes de plecs i falles que van deformar els materials que avui ens trobem a la Vall de Siar. El Pallars Sobirà, situat al nucli de la serralada, mostra evidències dels fenòmens geològics que han donat forma als Pirineus. Aquí afloren roques més antigues de la serralada, concretament del Cambro Ordovicià, de fa uns 500 milions d'anys. El mapa geològic d'aquesta zona mostra quatre estructures principals: el Dom de la Pallaresa, el Dom de l'Orri, el Cinclinal de Llavorsí i la Unitat de les Nogueres, composades de pissarres, gresos i argiles, i delimitades per grans zones granítiques al nord, est i oest. Al sud, afloren roques sedimentàries del final del Paleozoic i principis del Mesozoic, que anomenem la cobertura alpina. El tall geològic d'aquestes unitats estructurals ens mostra com aquestes s'encavalquen les unes a les altres. El paisatge actual s'ha forjat per processos erosius posteriors a l'aixecament del Pirineu. Destaquen les glaciacions del Quaternari. Durant aquesta època es van modelar les valls i cims glacials i es van desenvolupar les valls encaixonades típiques de la conca de la Noguera Pallaresa. Ara anem cap a la primera parada d'avui. Des del mirador del Port del Cantó podem gaudir d'una magnífica panoràmica de la Vall de Siar. Aquesta vall, que s'obre cap a l'oest, ens marca el límit entre el Dom de l'Orri, situat al vessant nord de la vall, i la Unitat de les Nogueres, al sud. Al massís de l'Orri hi trobem les pissarres grises del Cambrià i Ordovicià. Aquestes, originalment, es van dipositar com argiles, guims i arenes fines. Posteriorment, durant l'orogènia arseniana, van ser sotmeses a altes pressions i temperatures, el que els geòlegs anomenem metamorfisme, per convertir-se en les pissarres que trobem avui. Des d'aquest punt de vista, els nostres ulls copsa clarament el color vermell dels gresos i conglomerats del Permià i el Triàsic, situades per sobre de les pissarres del Cambro Ordovicià. Els tons vermellosos de les primeres ens indica que aquests sediments, un cop dipositats, van romandre molt de temps per sobre el nivell de l'aigua, en un clima àrid. Això, combinat amb la presència de mineralitzacions de ferro disseminades d'hematites, mineral compost d'òxid de ferro, que trobem en aquestes roques, provoca que el color vermellós característic de les hematites es comuniqués a minerals com el quars o la calcita, donant lloc als tons vermellosos típics d'aquestes roques. Aquests gresos i conglomerats de tons vermellosos s'han utilitzat històricament com a material de construcció. Així doncs, molts pobles de la vall, com Rubió, Les Llagunes, Soriguera o Vilamur, es caracteritzen pel color vermell de les seves cases. Per altra banda, a la vessant sud de la vall trobem calcàries amb alguns nivells de pissarres del Devonià. Algunes d'aquestes calcàries tenen una altíssima concentració de fòssils marins anomenats goniatits, uns amonits que es van extingir durant el Permià. Són les calcàries griotes, molt apreciades com a roques ornamentals. Algunes de les roques del Devonià en aquesta zona inclouen filons de coure, que van ser explotats en el passat en mines situades prop de les poblacions de Freixa, Soriguera i Tornafort. Continuem, doncs, el nostre viatge cap a Llagunes, on podrem veure de prop les terres roies del Permià i el Triàsic. A Santa Creu de Llagunes trobem les roques roies del Permià i del Triàsic. Aquestes roques, que avui es troben fortament inclinades cap al sud,
es van dipositar en planes solcades per rius. Les roques del Permià, formades per conglomerats, cresos i lutites, es van dipositar en grans ventalls al·luvials situats al peu d'una gran serralada creada durant l'orogènia herciniana. Aquests ventalls, amb el pas del temps, evolucionaren a rius, que discorrien per una plana fluvial. Separant els dipòsits del Permià i del Triàssic, trobem un paquet d'argiles i llims que ens parlen d'un període molt àrid, amb absència de rius. Els sediments posteriors del Triàssic, en canvi, ens mostren el retorn dels ambients fluvials. Aquí trobem roques que ens mostren canals reomplerts de sorra i coberts de llims. Aquests canals ens indiquen la presència de rius que transportaven sorres a la seva llera i discorrien per una planura on sovintejaven les inundacions. L'acumulació continuada d'aquests sediments durant milions d'anys va fer que aquests materials quedessin enterrats a milers de metres de fondària, provocant la seva compactació fins a convertir-se en les roques que podem observar avui. Posteriorment, durant la formació dels Pirineus, aquestes roques es van plegar, replegar i aixecar, fins a situar-se en la posició actual. Els processos erosius posteriors a l'aixecament de la serralada, principalment a través de l'acció de glaceres i rius, han anat esculpint el paisatge en forma de circs glacials, valls fluvials i congostos, fins a fer florar a la superfície aquestes roques roies, tan característiques de la vall de Siarp. Cal destacar que dins d'aquests nivells vermells del Permotriàssic s'hi troben unes capes grisenques riques en matèria orgànica, que presenten minerals radioactius de coure i urani, amb presència de minerals d'uranitita i malaquita. Una altra característica d'aquesta zona és el contacte entre els gresos del Permià i les pissarres del Camp Ordovicià, situades sobre el rierol de Santa Creu. En aquest punt fem un espectacular salt en el temps de 150 milions d'anys. Aquest salt és un exemple de lo que els geòlegs anomenem una discordança. Les discordances representen un moment en el temps on hi manca registre sedimentari. Això pot ser degut a l'erosió dels materials que ens falten, a la manca de sedimentació durant aquest període o bé a la combinació d'ambdós factors. Ara us deixo amb l'Eudal i el Josep, que us parlaran sobre les magnífiques restes paleontològiques que s'han trobat en aquestes contrades. Com hem vist, la vall de Siarp i el conjunt del Parc Natural de l'Alt Pirineu contenen àrees geològicament molt riques. A més, a les terres roies del Port del Cantó i Vall de Siarp hi ha una altra riquesa amagada, els fòssils. Les terres roies del període Triàssic testimonien la successió i evolució de sistemes fluvials i planes d'inundació, i els fòssils ens indiquen com la vida hi era abundant. Això és interessant perquè el Triàssic és el període geològic després de la major extinció en massa de la història del planeta, en què es calcula que el 70% de la vida terrestre va desaparèixer. Per tant, els fòssils triàssics ens parlen de com la vida va sobreviure i es va obrir pas un altre cop al planeta. Aquí ens centrarem a parlar dels fòssils més singulars i significatius. La majoria corresponen a traces fòssils, el que serien restes indirectes, que es troben impresos a la roca. Amb els fòssils podem entendre com era la vida i, veient-los en successió, podem entendre la seva evolució. Així, Josep, quins són els primers fòssils que trobem? Oh, wow! Fantàstica explicació! Efectivament, després dels grans avenços catastròfics de finals del Permià, la primera fauna que trobem a casa nostra, Catalunya, correspon a traces de limúlids. Però, qui són aquests animals? Avui en dia, tan sols trobem una espècie. Els crancs de ferradura o cassoles de les Moluques, presents tan sols a les costes de Nord-Amèrica i considerats fòssils vivents. I sí, a les costes, és a dir, són animals marins. Però resulta que en el Triàssic, com el que trobem a les rodalies de la vall de Cear, algunes espècies d'aquests animals vivien en ambients d'aigua dolça, com per exemple en rius, o en aigües salobroses, és a dir, amb un cert contingut de sal. En el cas de la vall de Cear, resulta que les hem trobat estratigràficament a la part més baixa d'aquesta sèrie, és a dir, correspon a les primeres formes de vida que trobem després de la gran extinció en massa de finals del Permià. No és que s'hagin trobat els cossos d'aquests animals, sinó les seves traces. N'hi ha de diversos tipus preservades, tals com la traça del propi cos que ha deixat l'empremta en el propi sediment, però també les traces de locomoció i de repòs. Així ens mostra, per exemple, com vivien i com s'alimentaven aquests animals. Es tracta d'animals que viuen i vivien removent el fons,
i filtrant els sediments per alimentar-se de tot allò orgànic que trobaven i que eren capaços de filtrar. Però, Eudald, vivien en pau i tranquil·litat aquests animals? Don Josep, t'he de dir que, malauradament, segurament no vivien tranquils. A part de traces de limúlids, a les superfícies de les terres roies hi trobem els rastres fòssils que van deixar uns rèptils que vivien en aquests mateixos ambients. Els rastres fòssils, també anomenats icnites, són les petjades i altres evidències de l'activitat d'éssers vius al passat. Les icnites es troben, doncs, a les superfícies per on es van moure els seus productors. Trobar-ne de fossilitzades és com un tresor, ja que costa molt que es preservin. I si no, camineu per la platja i compteu quanta estona tarden a desaparèixer les vostres pròpies petjades. Al port del Canto i Vall de Siar hem trobat icnites d'un interessant grup de rèptils, els arcosauromorfs. Aquests rèptils, ja extingits, són els avantpassats dels cocodrils i els dinosaures. Tenien un aspecte similar al dels cocodrils actuals, però tenien les potes més llargues i sota del cos, de manera que es movien amb certa agilitat. Això els va permetre diversificar-se molt i començar a dominar els ecosistemes del Triàsic, que més endavant van heretar els dinosaures. Les petjades mostren que els arcosauromorfs caminaven de quatre potes. Aquí n'hem trobat moltes, la majoria d'uns 2 o 3 centímetres de llarg. Per tant, serien d'animals de més o menys mig metre. Ara bé, també hi ha ignites de més de 20 centímetres de llarg. Per tant, feien diversos metres. Però, i com podem estar segurs de tot això si només veiem els rastres? Hi ha cap més prova de vida, Josep? Molt bona pregunta, Blau. Doncs com molt bé dius, a Catalunya en general, i als Pirineus i a la Vall de Siar en particular, les ignites són abundants i ens donen una gran informació sobre la presència i la vida d'aquests animals. Però no és pas l'única. Resulta que la Vall de Siar, juntament amb el Montseny, és l'únic de la península Ibèrica on s'han trobat dents d'arcosauromorf. S'han trobat dents a les rodalies del Port del Cantó, un fet excepcional i que ens esperona a trobar més restes òssies i dentàries. De rèptils arcosauromorf n'hi havia de mides molt diferents, de grans, mitjans i fins i tot petites, en alguns casos de diversos metres de longitud. Les dents que s'han recuperat justament ens parla d'animals de talla gran, de diversos metres de longitud, potser 3-4 metres de longitud. Les dents ens mostren que eren animals clarament carnívors, que s'alimentaven d'altres rèptils o potser fins i tot dels limúlids que abans us hem mostrat. El fet que s'hagin trobat a diversos punts del planeta ens mostra que aquests rèptils arcosauromorf es varen acabar dominant la majoria dels ecosistemes terrestres després d'aquesta extinció en massa que es va produir. Els fòssils d'aquests animals, i en general els fòssils, són de gran valor científic i patrimonial i per això cal que els protegim i els donem a conèixer. Alguns fòssils, especialment les petjades, són efímeres i en el moment en què es queden exposats a l'aire lliure comencen a malmetre's deguts a la metabolització i són extremadament fràgils. D'aquí la importància de la seva protecció d'estudi. Si mai trobeu fòssils al camp, és important donar a conèixer a les autoritats competents, en aquest cas al Servei d'Arqueologia i Paleontologia de la Generalitat de Catalunya, o bé, si esteu, com en aquest cas, els membres del Parc Natural de l'Alt Pirineu. Per acabar aquesta excursió virtual, farem una incursió al Jardí de Roques de Rubió. Aquest espai ens presenta 12 formacions rocoses recollides en diversos indrets del Parc Natural de l'Alt Pirineu, que ens permeten fer un passeig a través del temps geològic de gairebé 300 milions d'anys. La passarel·la de fusta d'accés a l'espai ens guia en la direcció de desplaçament a través del temps geològic. En pocs passos avancem milions i milions d'anys, descobrint les roques de les més antigues, de fa uns 500 milions d'anys, a les més modernes, d'uns 245 milions d'anys. Cada roca presenta una descripció, l'edat i símbols que ens parlen d'esdeveniments destacables, com l'aparició de nou tipus de vida o els grans episodis d'extinció global. Entre d'altres, podrem observar el mineral de ferro del bosc de Virós, a la Vall Ferrera, roca que antigament s'utilitzava per la producció de ferro. O el gres, que ens mostra uns sediments de platja que encara preserven les ondulacions de la sorra. En definitiva, un jardí per aprendre geologia i gaudir d'una excel·lent panoràmica de la Vall de Siar. Bé, i fins aquí aquest interessant vídeo. Espero que hagueu après moltes coses de la rica
diversitat geològica que tenim aquí al Parc Natural del Pirineu i especialment a la Vall de Siar. Res, us convido a que visiteu el parc, així acabi aquest estat d'alarma, i gaudiu al màxim de tot el que hem après. I sobretot agrair a les diferents entitats i persones que ho han fet possible. Moltes gràcies i fins la propera!